La variable o el mòdul és sobretot per obtenir en quina posició està en cada moment. Llavors hi ha una funció que vaig fer jo, que es diu fes window, que realment mira si jo estic en un navegador o en un descodificador i fa un window.location amb HTML, i el ManageModuleView, que seria una cosa semblant, però amb CreateApplication, més propi de BBTB. I així tenim les dues maneres. I la initLocalization és la funció que inicialitza, com hem dit, l'idioma i tot això. L'apartat de problemes i solucions descriu ben bé tots els entrebancs que he anat tenint i més o menys com els he solucionat. N'hi ha molts més, però que els més rellevants i els que a mi m'han afectat més són aquests que us explicaré a continuació. Sobretot problemes d'escroll. Quan tu tens un HTML que ocupa molt més que la teva pàgina del navegador, doncs apareix un scroll, unes fletxetes. Què passa amb un descodificador? Que aquestes fletxetes que apareixerien aquí no apareixen. El que fa és, quan tu prems a la dreta per seleccionar un altre focus, pum, es desplaça tota la pantalla. Llavors jo ho vaig resoldre amb aquestes línies de codi, que és bàsicament definir l'aplicació com HBBTB, fixar el background, fixar la posició. He tingut molts problemes amb el cicle de vida de les aplicacions, Application Life Cycle, i vaig haver de documentar-me molt, vaig fer inclús un resum que està documentat a l'annex. També vam haver de veure que era una aplicació broadcast independent i que era una aplicació broadcast related, que vol dir, les broadcast independent és que no tenen res a veure amb el canal de TDT, i les related és que estan associades a un servei. Vam tenir problemes amb dues aplicacions corrent alhora, perquè clar, la navegació es fa molt més complicada, perquè si tens les dues corrents només en veus una, però l'altra també estàs navegant. També ho vam solucionar. I els problemes de codi a l'hora de debugar era molt complex, perquè el mateix Aptana o Eclipse no et permet fer tot un llistat, només et permet com a molt afegir uns breakpoints, i amb el Firebook es complementa, però el que fem normalment és afegir una pantalla, una capa, un div, un text, que ens va dient en cada punt on nosaltres creiem que pot fallar i intuïm per què falla, escrivim un missatge d'error. És a dir, el mateix error el programem nosaltres. De manera que vas veient totes les pantalles com tu mateix t'has anat dient els errors que hi ha. L'avaluació de resultats, doncs jo els lligo molt amb les proves de velocitat, que és el que realment ha determinat si havia fet una millora i com d'important era. I he realitzat proves de temps de càrrega, i de velocitat amb un navegador, que és Mozilla Firefox, i un televisor. Llavors, amb el navegador, doncs, com podem veure, hi ha aquesta anècdota, els números aquests en vermell, que aquí no es veu gaire que és vermell, és l'únic temps que el temps de càrrega ha estat més llarg amb les pàgines per separat que amb les pàgines juntes. Jo el que vaig fer és crear una variable standalone on el programador pot decidir si la pàgina, si l'aplicació carrega les pàgines juntes, com fèiem al principi, o incloïa la meva millora i les carregava per separat. Si és true, les carrega per separat, si és false, les carrega per totes juntes. Llavors, amb el televisor vam provar el mateix i vam veure que els temps de càrrega eren aquests. Llavors, el que hem fet és millorar un segon i mig, dos segons, i vam valorar que tampoc era tan important com perquè fos una millora a tenir en compte, donat que el canvi de plana llavors sí que es fa més lent. Les conclusions són que executar JavaScript és molt més costós que carregar-lo en si, que descarregar-lo via IP. El hook triga molt menys a carregar perquè té menys JavaScript. La televisió és molt lenta executant JavaScript, tot i que després, el penúltim dia de sèrie, es va actualitzar aquest software i ja era una altra cosa. Llavors també tenim que les imatges en la televisió també triguen a carregar-se, i que permet llançar aplicacions que no estan llistades a l'IT. Això és una mica estrany, perquè l'HBBTB diu que una aplicació que no està llistada a l'Application Information Table no s'hauria de poder carregar. Llavors la televisió ho feia. I això és el que reafirma una mica la conclusió que veurem a continuació, que és que l'estàndard HBBTB encara està una mica per definir. Com a conclusió són que he aconseguit desenvolupar l'aplicació llançadora complint l'estàndard, amb una usabilitat bastant fiable i amb un disseny més o menys atractiu, seguint la seva línia, això sí. He realitzat diverses millores i tasques que han ajudat, doncs, aquest equip d'RMSD. Com a conclusions personals, destacar molt el creixement personal que això m'ha aportat,
i el creixement també a nivell professional. I dir que ha sigut una experiència molt positiva i que em considero afortunat d'haver pogut realitzar aquest projecte amb una empresa. Moltes gràcies i quan vulgueu el torn de preguntes.